Les escoles de Reus ja poden començar a viure la festa major mesos abans que finalitzi el curs escolar i que, per tant, arribi la celebració de Sant Pere. Les regidories d'Educació i Cultura van fer entrega aquest dijous de 5 capses amb material didàctic a totes les escoles reusenques a La Palma, amb la presència dels gegants bitxets i la mulassa. Les capses contenen un material pedagògic perquè els infants comencin a experimentar a través de l'aprenentatge sobre la festa major. Aquestes capses presenten un fil conductor que comença quan els infants descobreixen que han desaparegut les claus de Sant Pere i que, si no les troben, no es podrà celebrar la festa major. D'aquesta manera, els reusencs més petits hauran d'anar superant una sèrie de reptes per tal de resoldre les 5 diferents capses que representen diferents parts de la festa major: el foc, els castellers, els gegants, els balls i els elements del seguici festiu. Des de la seva manera de fer, el que es pretén és precisament això, és portar aquesta festa major a les escoles d'una manera competencial però alhora divertida, i que ens permeti, a més, després generar un enllaç des de, amb el que passa a l'escola cap al que passa fora. Per tant, tota aquesta canalla que haurà participat d'aquest repte, perquè al final el que proposa és un repte, que és trobar les claus de Sant Pere, ens permetrà enllaçar-los amb la festa en directe, diguem-ne, d'acord? Per tant, hi haurà algun moment en què tota aquesta canalla estarà cridada a alguna cosa, d'acord? I per tant, és això, és recuperem aquest vincle del que parlem sovint entre cultura i educació d'una manera molt concreta, d'una manera molt clara i, a més, reforçant aquesta festa major sense infantilitzar-la. Però l'única manera d'assegurar-nos que la sàpiguen, que la coneixin, que la vegin, és participant de la propera festa major. El que passa és que això ens permetrà començar a fer boca. És molt visual. Diguem-ne, hem mirat de no deixar-nos res enrere. Per tant, sí, hi haurà un primer contacte, però el que és més important és que el que pretenem és que aquest treball que es faci a l'escola acabi portant la canalla també cap a la plaça, per entendre'ns. Per tant, ho treballem allà, però al final l'única manera és sent-hi, sent a plaça, amb la família, que és l'altra qüestió, és dir, com enllacem el dins i el fora, que és això que...